entitat que ens dediquem a fer formació, assessoria i desenvolupem projectes dintre de l'àmbit de la cultura maker i de la fabricació digital. La cultura maker té a veure amb aquella cultura que recupera el fer amb les persones, que recupera l'aprendre, que inclou el compartir amb llicències obertes, que inclou tecnologia, i tot el que té a veure amb la fabricació digital són els processos que permeten mitjançant màquines materialitzar dissenys. Un exemple molt clar és la impressió 3D, el tall làser, tot això. Nosaltres ens dediquem a això, a fer formació, assessorem a projectes que volen incorporar dintre la seva rutina o el seu dia a dia i també desenvolupem projectes on la fabricació digital i la cultura maker tinguin un pes important, siguin un eix vertebral. Per mi la cultura maker és una forma de viure, és una forma de pensar, és una forma de viure que desperta bastant la curiositat amb les persones, descobreix també moltes capacitats i en general penso que és una cultura que malgrat estigui posant-se com de moda ara, a futur és una moda, entre moltes cometes, que vindrà per quedar-se, perquè el que està recuperant són coses que havien perdut les persones, està recuperant el fer, està recuperant l'aprendre mentre fas, està recuperant el compartir el coneixement entre les persones. Penso que és una cultura que en el present està marcant un moment molt important, això que cara a futur encara ho serà més i agafarà més protagonisme. En si, Freaks, el que penso quan m'imagino Freaks és un esdeveniment viu, que canvia, que és dinàmic, que amb el pas del temps va incloent cada vegada més entitats i més entitats més diverses i que ensenya d'una forma molt plana, molt accessible, una cultura que penso que encara està en procés de donar-se a conèixer i veure una explosió molt forta de totes les possibilitats que oferirà. Però això el que penso és que és un esdeveniment que a poc anirà creixent. O sigui que aquest any ja estem en la segona edició, però que de cara a futur encara queden coses per fer, per millorar, però que continuarà creixent. El fet d'emprendre i de fer empresa està pervertint la nostra societat. Llavors penso que altres formes i altres alternatives són totalment necessàries, són possibles i Freaks és una realitat que demostra que és possible. Som un munt d'entitats que treballem des d'una altra perspectiva, des d'una altra mentalitat i una mica és aquesta reivindicació, aquesta lluita per demostrar-ho. Que s'ho pensi, que ho plantegi molt bé, però que agafi valor, agafi empenta i que no ho faci sol. Que busqui gent amb qui compartir passions i que es llencin conjuntament. És molt més divertit, potser és una mica més difícil d'arribar a una entesa amb un company o una companya, però a la llarga és més gratificant, és més divertit i penso que arribarà més lluny. Però sí, que es llencin. De Freaks m'agradaria destacar el dinamisme que tenen els projectes. Són projectes nous, són projectes molt vius, que estan passant per moments molt efervescents i el dinamisme que tenen i el dinamisme que es viu a la fira, perquè és això, és molta cosa nova, molta gent amb ganes d'explicar, amb compartir, gent amb molta curiositat i llavors l'ambient és això, és molt d'intercanvi, molt mogut.